Vostè sap que venim ací a buscar una informació determinada, que és tot allò que té a veure amb la tradició oral, i sabem que vostè és un bon recopilador i que té molta memòria sobre passaes, xistes, acudits, contes... Podem començar per el que vostè vulgui? No sé, el que o podem començar per ixe de vaca, dona... Sí, això és de sí, ja m'ho has contat tota la vida, no? Diuen, conten, que una vegada vingué a fer una enquesta, unes preguntes, per veure què tal, si el pobre abans era molt llaurador. Y entonces preguntaven, per exemple, la qüestió de sempre, qui mana en una casa, l'home o la dona? Perquè sempre sabem, i més últimament en això de que, ja ho sabeu, no? Que si manen les dones, que si manen els homes. Tinc un amic que diu que sempre manen les dones, però bueno, ja parlarem després d'això. I vos diré una coseta, per què? Bueno, total, que sí venia fent l'enquesta allí preguntant que si que manava la dona o manava l'home. Après en una casa i estava allí l'home, així qui mana? Diu, així que té que manar? Pues així mana la meva dona. Diu, pues mira, li regalarem una vaca pel que mana la dona. I vaca. Anaven a l'altra casa, així qui mana? Diu, així mana jo, quan no està la dona, la meva filla, la meva sogra, vaca. I així anaven anar passant per quasi totes les cases del poble. I apleguen a una en què Batiste venia de la Marjal, prou cabrejat, acabava de plegar en el carro i tal, i entre allí, mira, és que volíem preguntar així qui mana. Així mana jo. I diu la dona, sí, així mana el meu Batiste. El que diu Batiste es fa. Diu, home, ja era hora que en tot el poble manara un home. Diu, a vostè li tenen que regalar un cavall. I com el vol? Diu, jo el vull blanc. Blanc. I li diu la dona, Batiste blanc, quan vagis a la Marjal s'emportarà de Jarquín i tot això. Diu, escolta, que siga negre. Diu, no senyor, que siga vaca. Així n'amareu les dones, per general, no? Tenim un altre que és allò del burro que s'empalma. Sí, podria ser que això. Eixe mini vos ho he cantat tot, Tenim molta informació, sí. Pues sí, pues resulta que a plegar allí, així en el poble, com és natural, pues teníem els nostres ferrers i ferraven totes les cavalleries, les saques, els burros, els machos, anaven a ferrar-se. I aplega un moment en què un dia estaven ferrant allí un burro, el ferrer, i passa un pare en el xiquet. Passa un pare en el xiquet i el burro estava en allò en posició de firme presente en armes. I entonces resulta que el xiquet mira allò i li diu al pare, pare, mira això, mira ese animal lo que té. Calla, xiquet, calla, camina. Mira, pare, però mira lo que té ese burro. Que calles ja, què tal? Que mira lo que té. Ese burro està malat. Vale, el xiquet calla, se'n va. Mira per on, al cap d'un temps, que passava per sa mare i per ell també, troba un altre burro en la mateixa posició, de firmes present en armes. I ja li diu el xiquet a sa mare, diu, mare, t'has donat compte lo malalt que està ese burro? Diu, malalt? Per què està malalt? Diu, no veu el que té, està malalt. Diu, qui t'ha dit a tu que està malalt el burro? Diu, el pare. Diu, el pare ja voldria tindre la meitat de salut que té ese burro. De burros, Juan, de burros en tenim un grapaet, no? Perquè aquestes coses quan es contaven? O qui les contava? Normalment les contaven els majors, nosaltres érem menuts, a vegades ens diuen, che, no conteu tant, que n'hi ha roba estesa. La roba estesa era la paraula que els majors utilitzaven quasi sempre, no? Al final tenies que dir, che, que ja tinc 14 o 15 anys, que de roba estesa res, no? Però sí, això de roba estesa s'utilitzava. I se ho contaven quan? Pues quan paraven a fumar en els bancals, quan paraven normalment, el llaurador anava al bon matí a la faena, perquè així la gent llauradora d'entonces, no? Perquè diuen a vegades de voler canviar de repente el sistema de vida d'un país a la nit del matí. Així abans tots eren llauradors, no en queda ni el 3%. No queda ni el 3% del poble, ja fa anys. La vida va canviant a poc tots els sistemes de coses. I entonces resulta que, per exemple, les persones, sobretot quan anaven a cavar l'hort, que era terrible, no? Pareix que no, però és una faena, cavar l'hort és una faena pesada, no? Conteu, com és això de cavar? Pues nada, per exemple, avui en el sistema del famós rec per goteo, el que posem insecticides per matar les herbes, el que no sé quantos, i normalment
la veritat, la caritat que es generaven els bancals no la tenen avui, per molt que vull que la gent digui el que se la gana. Abans n'hi havia una quadrilla d'homes, per exemple, agarraven 4 o 5 homes i anaven a cavar l'or. Tots els horts de la contornada es feia així. Anaven un grup de 4 o 5 que es posaven en fila, agarraven les seves aixaes, a palar i mitja. Palar i mitja és pam i pam el fluixet, o 2 palades, les 2 fortes, que és una profunditat aproximadament d'uns 30 no plegava, 20-25 centímetres al màxim, perquè clavar molt tampoc era bo per les gas que poguera tindre els tarongers. I el que es diu el cerco del taronger, que feien cavallons i cercos, és que, clar, després, te compte, després, jo no soc un llaurador, però bueno, he viscut la vida de llaurador, perquè com en aquesta tinc que anar a la jornada, jo també a col·laborar. Jo, abans de ser mestre, si tinc que anar a collir taronja, he anat a collir taronja. I si tinc que anar a una seca, he anat a netejar, no passa res. Estaven els cercolers, que deia la gent, quan tu tenies cercolers és que tenia tarongers. I per això diuen els joves, tu busca una que tinga cercolers, perquè entonces era rica la que tenia tarongers. Avui els pobres no guanyen ni per pagar les cooperatives. A voltes encaixant en negatiu, en números rojos sempre. I jo tinc un amic que l'última vegada, l'any passat, crec que li donaven un xec per 2 euros, una cosa així, de tota la finca, per riure's i per plorar, les dues coses. Bueno, doncs comencem. Anaven ells i cavaven. Doncs, clar, posaven un jornal de cavar l'hort aproximadament unes 5 hores, però clar, cada X temps paraven el cigarret, que diuen. Que fumava, que no s'assentava, xerraven un poquet, també es parava un poc més per l'esmorzar, la bocata, entonces en aquestes parades, pues, si jo per exemple anava a portar-los àvia o a veure mon pare o a veure meus germans, es sentia, no? Roba estesa, jo procurava que la roba estesa passara de lo més apercebut possible i així pues, anava escoltant coses que es contava la gent. Molt bé. Ara continuarem en això que hi ha uno d'un burro instruït, però lo de cavar hort aleshores era com llaurar el bancal. Però en vez de llaurar-lo, per exemple, es llaura bancals de secà, per exemple, es llauraven les oliveres, es llaura, però els horts de taronger es cavava, es girava la terra perquè agarraven aire. Entonces, tampoc es podia perjudicar molt les rels del taronger, que eren prou superficials. Sempre van buscant l'àvia i l'àvia anava a taula, no? I l'omplien. Per això posaven els cavallons entre fila i fila de taronger perquè inundaven tot d'àvia. A manta. Molt bé. Sí, podia tindre clar això. Bueno, n'hi havia molta gent que treballava en el taronger, estaven els esporgadors que feien una labor tremenda, és a dir, cuidaven molt, els tarongers cuidaven moltíssim i els donaven molta feina. Els esporgadors eren especialistes en tallar la branca que no servia, però depèn com tallara un esporgador, l'arbre donava el fruit que correspondia on donava menys o més. És a dir, que... I hi havia esporgadors més famosos que altres, exactament, i més bons. Jo recordo que a vegades tenien i barrenaven a voltes les soques perquè agarraven alguna malaltia, tenien que barrenar i llevar, com si diguérem una malaltia. És a dir, era una meravella veure aquelles, però jo ho recordo ara amb molta... Això es diria descorar? Podia ser, no recordo ben bé la paraula, podia ser. Jo ara que estem en això, després continuarem en les passades, els succeïts i tot això, vostè ens contava que vostè anava a llogar a persones per a treballar. A voltes, mon pare anava al nom de les altres persones perquè ara ja no ens van quedar. Al principi sí que tenia, després ja no. Sí, solien anar... Com era aquest sistema? Com ho feien? El sistema que feien, normalment a Beniàpolis i al nostre poble, la gent sempre, el lloc on es llogava, la gent sempre, i encara avui en dia es podia, menys perquè no, avui quasi no es lloga, perquè avui els bancals, ja dic que hi ha pocs llauradors, i la majoria de bancals avui, és una pena dir-ho, però tinc que dir, es prefereix, jo no tinc terra, sinó que no tinc ningú interès en dir això, no? Però sí que tinc interès que hi ha persones en el meu poble que estan passant-ho mal, és a dir, persones que tenen terra, que tenen horts, i que estan deixant-los perdre, perquè és preferible deixar-lo perdre perquè més val perdre que perdre més de lo més. És a dir, per exemple, és incomprensible que vagin entrar en un mercat comú europeu i que les nostres taronges mos se queden penjades en l'arbre i que estiguem comprant d'altres països les taronges
per acords d'Europa perquè un vaig a pescar o l'altre vaig allà.